Per a mi el projecte Rossinyol ha sigut una experiència molt gratificant, a més que bueno, m'ha permès conèixer una persona que mai pensaria que congeniéssim tan bé. El projecte ha sigut com un poc una experiència per a volver a... com quan era més pequeña. Hemos ido al Port Aventura, a la bolera. Vam anar al cine. Sí, al cine. També hem fet històries junts, ens agraden molt els productors. Pues hemos ido a la playa, hemos ido a varias ferias y fiestas. Yo li recomano a tothom simplemente, no sé, és un altre món, és tot gratificant, tot és solidari, tot és... et sents bé en tu mateix i en aquella persona. I jo li recomanaria a tothom, de veritat, és algo molt guai.